Les grans obres arquitectòniques de la Comunitat Valenciana són reconegudes arreu del món. A la ciutat italiana de Bologna s'ha celebrat un prestigiós congrés d'arquitectes que ha pres València com a exemple de com s'ha de transformar la façana marítima d'una ciutat. Al principi de l'any que ve estarà acabat el projecte definitiu que ha de fusionar les dues idees guanyadores per al disseny de la nova Marina Reial Joan Carles I. La ciutat italiana de Bologna ha acollit estos dies un prestigiós congrés internacional d'arquitectura. Experts de tot el món han conegut de primera mà el projecte per a la transformació de la façana marítima de València, un projecte que ja s'ha convertit en tot un referent al món. L'arquitecte valencià José María Tomás ha explicat el plantejament per al canvi del front litoral de València. Ell és qui ha de fondre els dos projectes guanyadors del concurs d'idees. Els dos proposen un delta verd del riu Túria que connecte amb la mar, edificis alts per a aprofitar millor l'espai i vivendes al port. En una direcció de fer barris sostenibles i barris equilibrats i harmònics en els quals es puguen viure, treballar i disfrutar. I això vol dir barris en usos residencials també. Ara el repte és integrar el circuit urbà de la Fórmula 1, com ha reconegut el prestigiós arquitecte francès Jean Nouvel, soci del valencià José María Tomás, per al disseny de la futura Marina Reial Joan Carles I. S'ha d'integrar de la manera més positiva per a la ciutat, afegir un nou mite, un lloc esportiu simbòlic que vagi bé amb la imatge esportiva que ja ha donat l'America's Cup. A la zona del Grau, el circuit quedaria integrat dins del gran delta verd del riu com una zona lúdica per als ciutadans mentre no hi hagi carreres. En opinió dels arquitectes estrangers, tot això és un exemple del dinamisme que hi ha a la Comunitat Valenciana. València és una ciutat molt dinàmica que realitza, opera con grande velocità, progetti molto importanti e ambiziosi.